El primer dia que hi havia la primera sessió del Senat, em vaig presentar amb una pila de 200 cartes a tots els senadors amb un projecte de llei d'amnistia preparat amb advocats. I els vaig repartir per tots. I no m'ha fet cap cas. Inclús els catalans, jo recordo els de l'entesa dels catalans. No, això no ho facis, ara no és oportú, ara no, ara no. Bueno, tenien molta por.